El professor Llorenç Soldevila és aquests dies a Mallorca per preparar el pròxim volum de les geografies literàries, la de Mallorca, que preveu estigui enllestit al desembre. Amb ell fèiem un recorregut pel paisatge de les illes a través de la literatura. Tornar a caminar els camins que ja han trepitjat, però d'una altra manera, com si la literatura ens fes de guia aquesta vegada. Això és el que ens proposa Llorenç Soldevila en les seves rutes literàries. La pròxima serà la de Mallorca, una illa molt rica literàriament parlant, des de Ramon Llull i fins als autors més actuals. La feina l'he organitzada a partir, diguem-ne, de seleccionar unes geografies mítiques, per exemple. La de Maria Antònia Salvà i tota la zona de Llucmajor, la d'en Villalonga i Bunyola i Ses Cocons, etc., Porcel i Andratx, o, per exemple, també tot el Santaní de Blai Bonet, etc. Però també hi ha una altra manera de fer aquestes rutes, fixant en el territori fites literàries. Anar espigolant, diguem-ne, territori a territori i què hi ha de literatura que conservi la memòria o restableixi la memòria de com era aquest paisatge, de com era aquest sector del país. Mallorca acull paisatges diversos i una multitud d'espais que han estat motius d'inspiració o que han motivat poetes i narradors. Tot això acompanyat de fragments i d'imatges és el que recollirà la pròxima geografia literària de Soldevila.